Avui comencem una campanya que des de la Generalitat Valenciana pretén sensibilitzar a la gent per a la recollida d'aparells elèctrics i electrònics que tenim en casa. És una campanya de conscienciació perquè la gent mos conscienciem del perill que és no depositar allà en les zones marcades, com poden ser els coberts, ecoparques i establiments locals, de lo que havíem dit antes, de no depositar aquests aparells en lloc que no correspon. Quan un aparell elèctric o electrònic aplega una planta de reciclatge, n'hi ha aparells que hasta el 93% dels seus aparells són contaminants. Aleshores, si no fem allí en els centres on arrepleguen els aparells un despesi i ho reorganitzen i ho tornen a reciclar, és un problema molt greu, perquè això els apareix i els abandonem per ahir per abocadors il·legals, conforme a vegades en el perterme i veiem tots els barrancs plens d'aparells, pues pot aplegar a les àvies, pot aplegar a la terra, poden acabar i, en les zones mineres que estan expropiant, estan treballant per ahir, on els xiquets estan, si vos doneu compte, per la zona del Congo, no sé si exactament se diu així, el mineral que gasten per a fer piles, que és molt contaminant. El que tenim que fer és intentar dur aquests aparells a on correspon per no contaminar. Una de les coses que també fa moció esta campanya és que tu, quan vas a comprar-te un aparell a un establiment elèctric o electrònic, estan obligats a quedar-te el seu aparell. Després, si tu no vols comprar-te aparell, però tens un aparell en casa que és vell, sí que pots anar a un establiment major de 400 metres quadrats i estan en l'obligació d'agarrar-te aquest aparell. Entonces, ahí què fem? Pues intentem que aquests aparells vagin a un bon lloc i que no n'hi hagi el problema que havia dit abans. Després, si tens un aparell molt gran, n'hi ha punts verds o ecoparcs on pots anar a depositar-lo. La Generalitat i l'Ajuntament de Vila-real també creiem que això és una bona manera de potenciar i conscienciar-nos. Esta campanya és itinerant. Esta setmana ens ha tocat a Vila-real, després que estarà avui dilluns i demà dimarts, després al voltant de l'altra setmana estaran en altres pobles de la comarca, i jo crec que necessitem fer un xicotet d'esforç per a que aquesta terra que vivim siga molt més saludable, i més avui que ahir ja van a fer moltes manifestacions arreu de tot el món, i avui que comença la cimera del canvi climàtic. Siguem una miqueta tots conscients de lo que tenim entre mans, i crec que costa molt poc dur aquests aparells a bon lloc perquè la natura no siga... No nosaltres fem amb el de la natura.